ella també estaria. Visca l'amor, la volia i l'he pres. Visca l'amor que m'ha donat la vida. Potser és que no m'estimes. T'estimo. Com ho saps? No ho sé, ho noto, ho sento. Com pots estar tan segur que el que notes és que m'estimes i no una altra cosa? T'estimo perquè ets diferent de totes les dones que he conegut a la vida. T'estimo com no he estimat mai ningú i com no podré mai estimar. T'estimo més que a mi mateix. Per tu, donaria la vida. Em deixaria escorxar de viu en viu. Deixaria que juguessis amb els meus ulls com si fossin bales. Que em llancessin en un mar de sal fumant. Una constant a la meva obra, filla de l'experiència personal i familiar. M'ha fet por, he procurat superar aquesta por a través de la meva creació literària. Has tardado mucho. Te estábamos esperando. ¿Dónde está mi hija? Llegas tarde. Tu hija es nuestra. Quiero a mi hija. He venido a buscarla. ¡Es mía! Y mía. Hay muchas danzas de la muerte. Siempre hubo hombres que quisieron hacer bailar a la muerte. Esta es la procesión de Semana Santa de Verges, provincia de Gerona. Aquest amor que afrontaré plàcidament i serenament, dignifique. Vida meua, moriré estimant-te. El teu retrat el portaré amb mi. I el darrer pensament serà per a tu i els meus fills, amb l'amor a Catalunya. Et besa el teu espòs, Lluís. Assassineu a un home honrat! Per Catalunya! Fuego! ¿Qué hora es? Las 9:40. Creure, i no tinc la gràcia de Déu de fer-me creure, amb la resurrecció de la carn.
Hacían de allí los mismos bigotes, los pelos del nas, todo.